Avui fa 75 anys de l'alliberament del camp de concentració de Mauthausen, conegut com el camp dels espanyols, perquè n'hi va haver més de 7.000, i coincidint amb aquesta commemoració, el Memorial Democràtic ha obert al públic un cens que reconstrueix la biografia de més de 9.000 deportats. És Anton Descarrega. Va sobreviure a l'infern de Mauthausen. En morir, els familiars van trobar aquest manuscrit, relat curt del seu calvari i alliberament. El dia 13 d'enero del 45, justament la data en què havia nascut el seu fill, tuve la desgracia de caer enfermo. El dia 2 de mayo, los americanos estaban a 15 kilómetros. Me ponen en un camión sin poderme valer de mí mismo. Nos llevaban al campo cementerio. Y el día 6 de mayo fuimos liberados por los americanos. Aquesta és una de les imatges d'aquell dia. L'Anton va menjar amb aquesta forquilla del camp fins que va morir. Des d'avui, la seva història es pot trobar al Banc de la Memòria, al cens de deportats catalans i espanyols als camps nazis, recerca feta amb l'Amical de Mauthausen i la Universitat Pompeu Fabra. És un exercici de memòria, és un exercici de memòria democràtica, però també és una lliçó pel futur. Perquè és la història real de 9.161 persones. Més de 5.000 van morir de fam, malalts o executats. El cens, el més complet fins ara, s'anirà actualitzant. Tothom el pot consultar.